Molt bona nit i ben aplegats. Tinc la satisfacció de presentar l'acte d'esta nit, el documental El cant de les arrels, una coproducció d'Òptim TV i Televisió de Catalunya amb la col·laboració del taller d'audiovisuals TAU de la Universitat de València. El documental compta amb el guió i la direcció d'Albert Montón i la producció executiva d'Enric Canals. Així al meu costat estan els seus protagonistes, el cantaor tradicional de Xàtiva, Josep Jimeno Montell, conegut per tots com Pep Jimeno Botifarra, i el guionista i realitzador del documental de València, Albert Montó, un professional de l'audiovisual que ha triat el documental com a mitja expressió i ha dirigit diversos films. Per tant, ningú com ells per a contar-nos i transitar-nos després per la idea i la concepció del documental que anem a veure. Sí, en canvi, vull fer unes paraules que volen ser de reconeixement al seu protagonista, Pep Jimeno Botifarra, al que m'uneix una passió per la nostra música tradicional i, a més, d'una amistat des de la distància i l'admiració que es va materialitzar en la seva actuació fa uns anys a la plaça d'Ajuntament de Castalla, on el grup de Pols i Pú a la Foia van tindre l'honor de compartir l'escenari amb ell. El Mediterrani és l'àmbit del qual forma part la tradició musical valenciana, el seu marc ampli i raonable. És per això que es convé tractar la música tradicional valenciana com a part d'una gran tradició mediterrània. Dins el món mediterrani hi ha recursos musicals i conductes musicals vius que a la nostra terra han desaparegut, davant la indiferència general i el colonialisme secular de la cultura, encarnat tristament per les capes dirigents del nostre país. Però bo, altre dia ja parlarem d'aquest tema que és prou extens. Parlem ara un poquet de Pep Jimeno Botifarra, aunque és de sobre conegut per tots. Nascut al barri de la Juderia de Xàtiva dins d'una família de renom Botifarra, del qual llavors era besnet, va debutar en les albaix del carrer Puig de Xàtiva amb 14 o 15 anys. La seva àvia materna va ser la primera en ensenyar-li les cançons populars. Va començar a fer treball de camp i durant la dècada de 1980 va aprendre més de 50 cançons populars i romansos tradicionals, directament de boca de les persones majors, com veurem ara en el documental. A la qual cosa es va convertir en depositari d'una part important de la cultura de transmissió oral en vies d'extinció. També té ja una extensa discografia i està en possessió de diversos premis i distincions, entre ells cal destacar el de la Generalitat Valenciana al Mèrit Cultural en 2013. S'ha destacat com una de les veus més sol·licitades de cançó d'arrel tradicional. D'ell ha dit Josep Vicent Freixina: si hi ha una manera de cantar al País Valencià que irradi, com ninguna altra, autenticitat en el gest, credibilitat en el tarannà i valenciania en la substància, aquesta és la de Pep Jimeno Botifarra. Moltíssima, tanta cosa. És molt difícil de recuperar tota aquesta cultura musical popular, però s'ho val. Val la pena, i això ha contribuït en aquest país a la seva manera, homes i dones com Raimon o Maria del Mar Bonet, del grup Altall, i Ovidi Montllor, tan proper a nosaltres. I un homenot, com diria Josep Pla, representat en la persona de Pep Jimeno Botifarra, al que donem les gràcies per la seva tasca meravellosa de tants anys, per la nostra música i cultura popular, i Albert Montón per haver transmitit d'una manera tan senzilla i passional aquesta tasca. Els dos les dono les gràcies i ara us deixo amb ells per a que ens expliquin el que anem a veure i de què va el documental. Passa la paraula a Albert. Hola, bona nit. Gràcies per vindre i gràcies especialment al Centre Cultural Castellut per haver organitzat aquesta presentació a l'Ajuntament de Castalla, Escola Valenciana. I bueno, per mi és un plaer estar així perquè és la ciutat, el punt, la geografia més al sud on fins ara hem arribat en el cant dels arrels, i bueno, doncs és un plaer vindre avui així. I res, jo voldria en primer lloc, molt breument, perquè sempre m'ho demanen, per què vam fer el documental de Botifarra. Hi ha molts motius. Jo ara mateix, evidentment, no cal que expliqui la importància que ha tingut Pep en la recuperació i en la popularització
de la música popular valenciana, valga la redundància, una música popular que estava molt oblidada. I bueno, això és evident i això ja ho sabeu, però sí que m'agradaria comentar una anècdota, un cas que comentàvem ell i jo quan veníem cap ací per l'autovia, ara fa una estona, i és el cas d'una xica, Maria Arnal, que és de Badalona, que canta preciosament bé, canta un cant de batre en una parella de guitarrista que diu Marcel Batlles, i que formen part d'un col·lectiu que es diu Compartit Dona Vostet, que està liderat per un socarrat de Cosentaina, un Marc Marquet. I bueno, l'altre dia va tindre la possibilitat en un vídeo a YouTube de veure com canta, i bueno, ell ho podrà dir, no? És una passada com canta, i que està super emocionada perquè l'altre dia el va conèixer personalment en un concert que va fer a Barcelona. I és un cas, com n'hi ha ja diversos, que serien impossibles fa 20 anys, que és que gent jove apostara per cantar cançons populars valencianes. I és una cosa tan inèdita, i això és el que de fet encara no ens hem adonat perquè està venint, estan començant ara. Però segurament d'ací uns anys seran populars diversos cantants joves que comencen a cantar aquestes cançons que ens ha retornat Pep en aquests últims anys, i les que ens retornaran encara en el que li queda, que és prou. I bé, vull dir, això és, diguem, la projecció cap a futur de tota la tasca de Botifarra. Però quan l'hem conegut tots, sempre una cosa que jo crec que ens ha sobtat en els seus concerts són les històries que explicava, els orígens de les cançons, de qui li cantava tal o qual. I bueno, a mi és de les primeres coses que em va sobtar, i bueno, com els que fem documentals sempre busquem històries per explicar, em va semblar una gran història, una història meravellosa, que és un poc el que hem intentat recuperar per a que la gent, el que segueix a Botifarra, la gent que va als seus concerts, la gent que se l'estima tant, doncs poguera un poc saber una mica més d'ell, dels orígens, de d'on ve tot això, i reflectir-ho en un documental gràcies a les persones que encara viuen, o els familiars, els fills, les filles de les persones que li van regalar aquestes cançons. I bueno, això és el propòsit inicial, i esperem haver-ho aconseguit. I res més, doncs sempre m'agrada tancar un poc, ja després farem un col·loqui, si voleu preguntar, xerrarem un poc del que heu vist i del que vulgueu. Tenim la sort que normalment no es dona que en les presentacions que fem que estiga Pep avui així. I res, i tanquen una frase que va tuitejar Feliu Ventura el dia que va veure el documental, i va dir que era un homenatge a les veus silenciades del nostre país. I res més, espero que us pugui agradar. Bueno, pues, molt bona vesprada. És un plaer estar ací a vores Castellú i a les Castelludes, i no me'n recordaré tota la vida el dia que vam vindre a cantar, que arribarem a mitja vesprada a la casa aquella tan xula que n'hi havia allí un jardí, i allí pensé que m'anaven de boda. Dic, aquestes persones, això, un berenar. Diu, això és berenar. Dic, no, això és berenar, sopar i no sopar. Així a vores que vos agrada omplir el marjol. Bueno, vam treure tot. No, però no res. Vull donar les gràcies, la veritat que m'ho vaig passar molt bé. A més, es nota que al poble li agrada la cultura popular, perquè per la nit a la plaça pegava un esclafit de tanta gent que n'hi havia. Donar les gràcies a Escola Valenciana, a l'Ajuntament, i també a l'amic Toni Viviana. I bueno, hi havia un senyor que té 84 anys, que m'agradaria que motivar una miqueta, perquè ara està ben pegant-li el sabó, que diguem en el meu poble, que vull que grave totes les coses, perquè sap una barbaritat de coses i és patrimoni del poble de Castalla. I la veritat és que, a veure si es fa l'ànimo, vinc jo un dia, li peguem un bonegó, que diuen en el coll, i li fem traure algunes cosetes. I només hi ha per una coseta, una per ixa, i l'altra per conservar la nostra cultura i la nostra llengua, que no es perda. Moltes gràcies. Pues
Pues la veritat és que sí, ahir tinguem una mostra que hi ha que agarrar-lo i hi ha que donar-li una miqueta d'al·licient, perquè és que estava dient que s'ha fet bé, jo dic, pues, com aquí jo estic fent el jove, eh? Però bueno, hi ha que agarrar la Damià, i perquè l'última vegada ja us ho havia dit, és que quan vaig vindre al poble, és una font d'informació, poc, que és mesur, que és toneta. Ara mateixa estava cantant, allà a la fabriqueta, allà on treballa, i on hi ha una xica, diu, s'ha cantat un tio, però això se'n recorda com el que vol, si no és que el que heu de fer és donar-li ansiat i que quede com a patrimoni del poble. Està riquent-se, però és de veres, veritat, com ja? Sí, per això, i ja sé conservar-ho. Hi ha alguna anècdota que t'ha passat així que arreplegant, que te n'hauran passat un miler. Ui, mare de Déu, moltíssimes. Aquesta de la tincota que m'ho contava era de... Ah, però això és pecat. No, ha sigut un nen xiquet. Bueno, pues això... este Nadal, n'hi ha... Està l'asilo que està a les Mongetes, en Xàtiva, jo sempre parlo de Xàtiva. Està l'asilo de les Mongetes. I n'hi ha una altra residència que es diu ara, que es diu La Nova Edat. Va venir la directora i va dir, Pep, vull un favor teu. Diu, ens agradaria que vingueres un dia i ara a Nadal pues, cantar-los als gualets, a les gualetes. Tu creus que vaig a dir-los que no? Els pressupostos que vaig anar. A més, jo ho dic allí, jo no puc dir que no. És del poble i s'ha d'anar al poble. Bueno, doncs, pues, vaig allí, pues, claro, tots els gualets i gualetes allí sentats, i quan entren hi ha una senyora a la primera fila, al davant del tot, que estava sentada, però estava en els ulls tancats i amb la boca oberta. Dic, mare de Déu, senyor, poc està allà de camell i queda. Era, que bueno, jo anava sola, no anava en rondalla, no anava ningú, jo porto normalment el pandero, la canya badal, les postisses, les castanyoles, l'almirés, i vaig acompanyar-me. I comencen la cançó de Nadal, i en seguida, del tric al drac va fer com Lázaro, obri els ulls, i es comença a fer parell, es comença a xillar i jo dic, ara Déu, però està viva. I el senyor diu, ah, després t'ha de cantar una coseta, t'ha de contar una coseta. Bueno, que s'acaba l'actuació, és prou bèstia, però bueno, espero que la valli. S'acaba l'actuació i ell diu, què m'havia de contar? Diu, pues mira, ma tia, una germana de mon pare o de ma mare, no me recorda, diu, eren molt pobrets, estem parlant al millor dels anys 10 o els anys 20, eren molt pobrets. Hi ha un poble a la comarca de la Costera que es diu Llaunou, diu que Llaunou ten Fenollet, diu, però Llaunou no mitgen prou o li vés en el cul al bou, això és el que diguem de la gent. Bueno, pues, i diu, ma tia treballava en amo, tipus el que ens va contar la tia Tere, aquella senyora que no sabia parlar en castellà, que és rosa, bueno, pues, estava en amo, que diuen els vuelos. Diu, i l'ama de la casa, i nosaltres li diguem heretat, al mans, diguem un heretat, l'ama de l'heretat era la senyoreta Llauri. I un dia li diu a la tia, Maria, estos dies vindran unes persones de València i tu no vas a ser, vas molt desastrat. Així és que allarguem un dia, si anem a Xàtiva, i us comprem unes sabates de Xerol, aquelles sabates de Xerol tan lluentes que n'hi ha bé, diu, i mon anem a Xàtiva i us compren unes sabates de Xerol. I així quan vinguin els forasters, per almenys les farà ser. Vale. Se'n van, agarren el cabriol i l'aca, se'n van a Xàtiva, compren les sabates, estes realment mones, estes senyoreta, estes són mones. I se'n tornen a cap a casa. El dia de Nadal ve la gent de fora, venen els familiars i tal, i Maria no portava les sabates posades. I li diu a la senyoreta, Maria, i les sabates? Ah, és que em fan mal. Xica, com que em fan mal les sabates? Si te les vas provar ahir? I el venia bé. No, és que demà vull les sabates posades, eh? Bueno, doncs bé. El segon dia de Nadal, el dia Sant Esteve, una altra vegada, les sabates no se duia posades. I li diu la senyoreta, Maria, per què no poses les sabates? Diu, senyoreta, diu, és que les sabates estan molt lluentes. Diu, i no porta bragues. I me se refleja la figa. No és xiste. També jo dic, home, però al mateix moment que li havia comprat unes braques, no? Però tenia vergonya de dir-ho, estàs tan reprimida, estàs això, doncs no. Bueno, per aixina, doncs em podria contar d'ells, és que
No ho sé, moltíssima. Una mateixa que conta la tia Tere. Conta la tia Tere que en el poble de la Llosa de Ranes estava el tio Agostino. El tio Agostino no dient que era borratxo, li agradava el traguet. I un dia diu que... Diu, el pet era tan gran que portava el tio Agostino, diu que estava a Jocaet, allà al brincalet, pot dir que el brincalet o al portalet d'una casa. I passa un amic i li diu, Agostino, què el passa? Diu, no em passa res. Diu, el pet és tan gran que totes les cases del poble estan pegant-me voltes. Diu, i estic esperant que passa la meva per estar mentint. Que va morir l'Ovidi i estem fent unes cançons, però el que passa que encara jo no sé cantar d'altra manera, jo sé cantar doncs, els fandangos o les malaguenyes de les nostres terres i farem una d'això, però bueno, quan anem a, jo què sé, a Barcelona o a Catalunya en general, la veritat és que em trobo molt bé perquè ens apoyen, bueno, per això. L'any passat mateixa, em van donar un premi el Montserrat Carulla. Collos, que vaig arreplegar 5.000 euros, dic, això no m'ho havia vist a la vida. Jo quan m'ho van dir, dic, això està prenent el pèl, perquè quan diuen que els catalans són tan agarrats... Mireu, va passar una... És que vosaltres em podria contar una, però dels cants, dels cants de nosaltres. Quan em van cridar per anar a Barcelona, que me'l van donar a l'Ajuntament del Saló... El Saló de Cent, que és preciós, un saló gòtic molt bonic, ens van donar un premi a cada un dels totes la llengua, de totes els catalanoparlants. N'hi ha ben estat de l'Alguer, que diuen ells, de l'Alguer, n'hi ha ben de Mallorca, n'hi ha ben d'Andorra, de Catalunya i de València. Bueno, doncs, la Montserrat, quan va parlar amb mi, em va dir, volem donar-te este premi per la cultura popular i tal, doncs moltes gràcies. Diu, però en una condició, que cal veurem aquests catalans que volen, i perquè estos sempre van demanar. Si vens a recollir el premi, ens tens que cantar una cançó, el que vulguis. I dic, clar que sí, et dic, peixos diners, i deus també, els que m'han de cantar. Me'n vaig per callar, la bona qüestió, que pensa i dic, fotre, dic una cançó, què podria cantar, no? Doncs canta un cant de batre, i canta un cant de batre del poble de Xàbia. D'una recopilació que no és meu, jo ho dic, el que és meu, meu, i el que és d'un altre, per l'altre, però una recopilació d'un home que li diuen el tio Cruanyes, una gravació de l'any 57. És una cançó de batre preciosa. Bé, doncs la vaig cantar. I justament allí n'hi ha un xic que li diuen Vicent Partal, que és de Bétera, que és el quefe que diem abuela de Vilaüer, i al costat n'hi ha una xica de Canadà. Jo acabo de cantar el cant de batre i li diu la xica al Vicent, diu, no sé si ho va dir en castellà o en anglès, no sé com ho diria, li va dir, la mateixa cançó que està cantant Pepe, judia, la xica judia, diu, la canten en la sinagoga tots els dissabtes. Imagineu-se, eh? Estem cantant cançons judies o cançons musulmanes, el que passa és que nosaltres les cantem en valencià, i ells els canten en jueu o en això. Però imagineu-se la cultura popular, i jo entonces li dic, i aquella l'endemà estava tot emocionada, Pepe, mira el que m'han contat, i potre, estem parlant de fa 5 sigles, que és quan a l'excursió dels jueus, de les nostres terres, però encara cantem aquestes cançons. Les cançons del farolet, no sé si així s'estilarà, el farolet que posen un ciri dins, i fan un dibuix, que fan un sol, una lluna, una caseta, aquestes cançons que cantava la tia Miguieta, el sereno ha mort un gos a la porta de l'hospital, les xiquetes de costura se l'han menjat en el sal, el sereno a les 12:30, doncs són dels jueus, és de la... Imagineu-se la cultura popular, lo gran que és. Bé, em podria contar alguna mentira també, però bueno, el que no sé no vull mentir, si no és que... Jo vull dir que aquell dia, estar a Barcelona, vaig tenir la sort de poder estar allí i el Saló de Cent, per qui no el conega, és segurament el saló més noble i més històric que hi ha a tot Catalunya.
és espectacular. I allà estaven tots els senyorets de Barcelona, mudaets, i va cantar el cant de Batret, va cantar a capella, anava ja sola, sense música ni res, i estan tots així. Tan és que, com que anava sense música, va un moment que ja s'ha acabat la lletra i s'han quedat tots així, i diu, ja s'ha acabat. Ja s'ha acabat. Però va ser, la veritat és que va ser molt, molt, molt emotiu. Bueno, pues... Jo volia... Bueno, hi ha algú? Pep, on es pot trobar el CD que vas gravar en Quico, el Celio i el U de Ferreries? Pues, en cas el tinc, però... Sí, però no vaig a dir que me'l pirateix. En Xàtiva, hi ha una llibreria que es diu la Llibreria de la Costera, i en Xàtiva aquí n'hi ha de diu La Barraca. És una... podríem fer una recopilació entre la gent del Delta de l'Ebre i nosaltres vam fer unes cançonetes que per el que dic que la cultura popular és la mateixa, aquells se'n van de paella igual que nosaltres, són igual de bramerols que nosaltres, saps? Tenen els mateixos costums i bueno, i van decidir de fer una... És gent també que s'ha dedicat pues, allà al Delta, el que és Tortosa, que és la capital del Delta de l'Ebre, i també es van dedicar a replegar les cançons antigues i s'ajuntaren i ahir farem la pastra. Jo si no hi ha preguntes, és demanar, no tenim 5.000 euros per donar-te, però una cançoneta sí que mos estaria bé que mos... I tenint a Toni, Toni ha dut una guitarra que la té, no sé si la vols a capella o acompanyar per Toni, o inclús un duo estaria molt bé. Ai, estaria molt. Apanyem-ho a veure, Toni, l'agrades sí. o... Sabeu quina... No, d'ell no. Sabeu quina cançó estic enxissant, que diem a veure? La Jota del Castellut. És una passada. És preciosa. El que passa que només me sé una lletra. És, Mare de la Soledat, que esteu al camerí. Prega per aquesta ciutat i fes que plogui en abril. Ja morà, ja morà. És una passada. Sí. És preciosa. Però primer canta molt de gent. Primer, com ja has dit tu que no saps dir res que no. Pues, no. Un albà, una d'aquestes de... Una cançó de bar. Això et porta allà, un albà. Cant de bar. El Xaviero, quin? El Xaviero. Bueno, doncs vos cantaré el... Eixa i després anirem a la Castellu. Esta nit i es mor la vela i sopem, veureu tu. Bueno, doncs esta és el cant de batre que vas cantar allà a Barcelona, que és molt bonic, i és del poble de Xàbia, es diu Xàbia. I compten que diu que això eren dos raboses. Una era de Xàbia i l'altra era de Vigili, que és un poble molt guapet que n'hi ha a l'entrada de la vall de Gallinera. I les dos raboses estaven parlant, això content, és bueno. Les dues raboses estaven parlant i en això que les dues parlaven passa una llebre i la de Xàbia que la veu l'agarra a la boca i perquè la soltara li diu la de Vigili, tu de quin pou ets? Diu jo, Xàbia. I en seguida que se'n fuig, la cara de Vigili a la boca i li pregunta la de Xàbia a la de Vigili, i tu de quin pou ets? Diu jo, Vigili. Que xulo. Bueno, pues, vos encantaré un cant de batre, bueno, el cant de batre ja sabeu el que és, no? Allà en l'Ena, i el mes de juliol, al blat, a l'ordi o al que fora, i entonces es posaven a cantar. Les dones batien més que els homes, això que diuen que els homes, mentira, les dones batien més que els homes, i les dones també cantaven el cant de batre, el que passa que els homes sempre han volgut fer-se més masculins, però res o no. Les dones treballaven, els homes s'avançaven, diuen que a les 4 del matí, el tio Batiste contava a les 4 del matí a granar l'era. El primer que feia, quan ja tenien l'era a granar, agarraven un xorre de vinagre i voltejaven tota l'era perquè no entraren les formigues. I en seguida ja començava el procés de la batuda. Entraven les garbes de blat o d'ordi o el que fora i entonces ja l'animal... I es donareu compte que conforme anaven cantant, anaven arreant a l'aca, al burro o al que tingueren. I esta és del tio Cruanyes, i diu... Arriaca! Mare de Déu del remei, ai, mare de Déu del remei! Epa!
verge de la vall del Baila. Que passa molto de gra, passa molto de gra. I la torda, la torda. I es que de curta la palla. Tio, si sale com parla a Sant Andor, si no la podéssim a Concepció. A veure quin tenia. Let's go.
valenciana del poble de Castalla, que si el fot en talla i el que diu és un canalla. Moltes gràcies. Hola a tots, moltes gràcies per l'assistència i crec que hem passat un bon rato. A veure si això ho podem tornar a repetir en el pròxim que facis, perquè ho faràs més. I a la botifarra retornes. Vale, bona nit.